Què passa, mites? Tot allò que avui la cosa va d'en Rossi. Anirem a la temporada 2004, concretament a l'inici en el primer Gran Premi, el de Sud-àfrica. Valentino Rossi venia de guanyar 3 campionats consecutius, el de 500 el 2001 i 2 de MotoGP el 2002 i el 2003. Ho havia fet amb Honda, la millor moto de la graella. Com que ho havia fet amb la millor moto, ell va dir: ah, sí? Doncs me'n vaig a Yamaha, que era un equip en hores baixes en aquella època. Sortia des de la pole d'aquest primer Gran Premi de la temporada i mantenia la primera posició en el primer revolt envoltat d'ondes. Nois, recordeu aquell Gran Premi? Jo breument, però sí que recordo com acaba. Era una passada, el Valentino Rossi de la dècada del 2000 al 2010 va ser brutal, abusador. Si mireu la classificació, Gibernau és una Honda, Biaggi és una Honda, Hayden és una Honda, Barros és una Honda, Capirós és una Ducati, Roberts és una Honda, Edwards és una Honda. Era increïble, estava envoltat tot de Hondas, era l'única Yamaha situada dintre del top 9 i tot i així aconseguia a la primera posició i agafant avantatge de moment a Max Biaggi amb el Camel Honda, que era el seu màxim perseguidor. Jo pensava que Sete Gibernau estava a Yamaha, no? O va ser després que va anar? Crec que va anar-hi després, que portava allò de telefònica i tal, perquè aquí en aquest cas m'he documentat, diguéssim, per confirmar-ho, i sí, Valentino Rossi és l'únic pilot que està en les posicions capdavanteres en aquest inici de la cursa. De moment sembla que pot ser una cosa de dos entre Valentino Rossi i Max Biaggi. Biaggi intenta ensenyar-li la moto, però es tira la frenada a Valentino, que tornarà a intentar colar-se per dins. Sembla que surt amb major tracció, però Max Biaggi manté la primera posició. Atenció, perquè la corba és molt llarga, el revolt és molt llarg. Si torna a col·locar Valentino a primera posició, apareix Sete Gibernau per aquí. De la nada, Sí. Està guapo. Representa que encara no havia caigut, aquí. És raro en ell. Llavors, recupera la segona posició Max Biaggi i segueixen, doncs, tots els pilots a 4 voltes en les seves posicions. Primer Rossi, segon Biaggi, tercer Gibernau. Nois, com ho veieu, això? Ara mateix té pinta... Cosa de 3, no? Té pinta aquí Sí, de moment sembla que s'ho jugaran els dos italians i el català. Aquí estem a la càmera on-board de Gibernau. Aquí Biaggi, que s'ha obert i perd la segona posició en detriment de Gibernau. Però potser l'italià que intenta ràpidament recuperar la segona posició. De moment això li ha donat uns metres d'avantatge a Rossi. Quants títols va guanyar Valentino del 2000 al 2010? En global no ho sé, però aquí en portava ja 3 de consecutius. El 2001 va guanyar l'últim campionat de 500 centímetres cúbics, el 2002 i el 2003 guanyava 2 de MotoGP, per tant en aquest moment en tenia 3. Estava intentant aconseguir el quart, el primer amb Yamaha. No ho hem comentat, però hem vist que Max Biaggi recuperava la segona posició en detriment de Sete Gibernau. Fem un petit salt a la cursa més endavant i aquí veiem com Max Biaggi li ha recuperat la primera posició a Valentino Rossi, sembla. Li torna Valentino? Potser és la repetició d'abans? No. No, està aquí davant. Max Biaggi està en primera posició. Li ha guanyat la posició a Valentino Rossi, que sens dubte no donarà el seu braç de torça. Es torna a col·locar per l'interior. Quin poc espai que hi ha aquí al mig, però torna a recuperar la primera posició Rossi. Agrairíem poder veure quantes voltes, en quin moment de la cursa estem ara mateix. No ens ho estan ensenyant els artistes. Aquí. Portem 8 voltes, estem entrant a la novena de les 28 que dura aquest Gran Premi de Sud-àfrica. Rossi és primer, Biaggi segon, Gibernau tercer i Nicky Hayden quart. A mi el que m'agrada, nois, perdoneu, és que estan havent un munt d'avançaments entre els primers i només portem 8 voltes. Ja ves, Sí, totalment d'acord. És espectacular aquest Gran Premi. No el recordava gens, però gens. Ui. 2 italians al capdamunt de la classificació. Biaggi que torna a recuperar una altra vegada la primera posició i, com deia en Sergi, tot just portem 8 voltes, I és el primer Gran Premi de la temporada.
sigui, tot això ja feia presagiar que seria un any dur i amb igualat. molta batalla, sobretot entre aquests dos pilots italians. La gran pregunta de tothom en aquell moment era si Valentino Rossi seria capaç de fer amb Yamaha tot allò que havia sigut capaç de fer amb Honda, una escuderia que era molt més forta, com demostren els resultats que estem veient ara mateix. A veure, a falta de 5 voltes per acabar el primer gran premi, de moment el paper que està fent Valentino Rossi amb la Yamaha no és gens dolent. És com el Marc aquests anys amb la Honda, que es nota moltíssim quan la pilota ell que quan la pilota un altre pilot. Ell està lluitant sempre top 7, top 8 i els altres, vamos. Aquí, a punt de tocar-se el pneumàtic davanter de Valentino Rossi amb el pneumàtic de darrere de Max Biaggi, a punt d'entrar ja en la recta final d'aquest Gran Premi, en les últimes voltes del circuit. Ara sí que aconsegueix guanyar-li l'interior Valentino Rossi i recupera la primera posició, l'actual campió del món, en aquell moment, volem dir, el vigent campió del món en aquell moment. I entrem a la recta del darrere, 2 voltes per acabar aquest circuit, aquest Gran Premi de Sud-àfrica que donava el tret de sortida a la temporada 2004 de MotoGP, la tercera sota aquesta denominació. Recordem que abans es deia 500 centímetres cúbics. Exacte. Quan queda ara? Crec que és la penúltima volta, segons els últims grafismes que ens han ensenyat, i hi ha molt poca diferència entre els dos. Què creieu, nois, que acabarà passant? Això està fet perquè guanyi Valentino. I mira que jo soc d'en Marc, però aquí s'ha d'anar amb Valentino perquè el que va demostrar va ser molt heavy, tio. O sigui, te canvies d'escuderia te vas a una que estava fatal i demostres que ets el millor. És una locura. Aquesta és jo també crec... Perdó, Adri. Dic que també crec que guanyarà Rossi, però perquè tu portes el vídeo, bàsicament. També vaig portar el vídeo de Nicky Hayden quan li va guanyar el Mundial, el 2006, Exacte. Això és veritat. Aquí veiem a la classificació, la primera Yamaha després de Rossi era AB, que estava a la 9ª posició. O sigui, imagineu el rendiment que portaven els altres pilots de la Yamaha. És més o menys el que deia en Marc ara fa uns moments. És el que passa actualment amb la Honda, no? Que Marc Márquez és capaç de posar-lo, potser no a tots els circuits en el top 3, però sí en el top 5, top 6, quan els altres pilots, els seus companys d'equip, no aconsegueixen moltes vegades passar de la 10ª posició. Sí. Crec que del 2000 al 2009 només va guanyar dos pilots que no fossin Rossi, que era Stoner i Hayden. I aquí acaba el Gran Premi, perdona Marc, acaba el Gran Premi de Sud-àfrica 2004, el primer de la temporada, i Valentino Rossi aconsegueix la victòria amb la Yamaha, una moto molt inferior a les altres, inferior a les que havia tingut anys anteriors amb els que havia aconseguit guanyar el Mundial, i començava aquí a callar boques. No hem vist les imatges, però són mítiques les imatges, aquelles fotografies i aquells vídeos de Valentino Rossi encara amb el casco, plorant, agenollat al costat de la moto a la gespa dels vorals de la pista de Sud-àfrica. Nois, què us ha semblat el vídeo? Bueno, brutal. La veritat és que, a veure, jo soc d'en Marc i una mica hater de Valentino, però ja saps per què, pel primer vídeo que vam fer de tots del canal. Però aquí s'ha de reconèixer que el que va fer és èpic. És èpic perquè agafava una moto dolenta i el primer dia pole i victòria és per trossos al barret. Brutal. En Marc mencionava el primer vídeo que havíem portat, us el deixem per aquí sobre amb una targeta. Segur que el podeu recuperar perquè va molar bastant. I tu, Sergi, què t'ha semblat el vídeo? Home, a mi m'ha agradat molt perquè no el recordava gens i la veritat que la carrera està molt guapa, sobretot al principi amb els 3, després, tot i que Sete s'ha quedat més enrere, la lluita que tenen tant Biaggi com Rossi és espectacular i a mi m'ha agradat que el portés aquest vídeo, la veritat. Doncs si vosaltres també us ha agradat com a nosaltres, poseu like en el vídeo, subscriviu-vos al nostre canal de YouTube i, com sempre diem en el nostre canal, bon dia, bona tarda i bona nit, i ens veiem al proper partit! Adéu!